Primer entrenament i primera xerrada tècnica amb tot el grup al terreny de joc per la Unió Esportiva Olot, que ha tornat aquest dilluns oficialment a la feina. Bueno, se'ls veu molt bé físicament, després de tant de temps aturats no és normal tornar tan bé físicament i bueno, jo els veig amb il·lusió. L'equip torna als entrenaments sense saber encara el format i la data d'inici de la competició i els dubtes pel que pugui passar durant el curs. Suposant que comença el 18 d'octubre, que és el que ens ha arribat extraoficialment, bueno, tenim 8 setmanes per a treballar, que són suficients, tenim en compte que venim de molt de temps parats i hem d'acceptar que hi haurà contagis i hem d'acceptar que la competició doncs, probablement hi haurà partits que s'ajornaran o que serà difícil, però no podem parar. Centrant-nos amb els jugadors, aquests últims han arribat, sobretot, amb moltes ganes, a més d'entrenar, de competir. Inclús els entrenos avui demanàvem si podíem fer una possessió, saps? Que tenim moltes ganes, però bueno, això és el que toca i ja arribarà. Blázquez ha valorat positivament l'entrada a l'equip de les noves incorporacions, Roger Escorruega, Albert Batalla i Juan Delgado. Bé, molt bé. La sort que tenim aquest any, penso que respecte a la resta, és que som molts, que ja portem forces anys, i al final, si venen 3 o 4 nous, doncs s'adapten ràpid. Amb el primer equip estan fent la pretemporada els jugadors del filial Àlex García i Enric Genís, a més del juvenil Joel Ferrés i Marc Pujà i els porters Martí Gallugà i Marc Kerr. Respecte al primer equip, hi eren tots menys Héctor Simón, lesionat, i aquí els seus propis companys li han volgut enviar un missatge. El que voldria dir que aquí hauria d'estar l'Héctor, és que com ja sap tothom, doncs, ha tingut un accident en bici, i bueno, que ell és el nostre capità, és el primer capità, i que tot l'equip esperem que estigui el abans possible amb nosaltres. Pel que fa a les mesures per prevenir el coronavirus, el club realitzarà proves de Covid de manera regular, a banda de les obligatòries mascaretes, gel hidroalcohòlic, separació als vestidors o ampolles individuals.